La fruiteria Lola de Picassent aposta per la taronja local i és per això que Grup Televisió ha vingut fins a la seva fruiteria en Picassent perquè ens conte sobre aquesta mesura que hi ha pres. A veure, el que ha passat és que en agost ja me demanaven taronges. En agost. Jo dic, pues sí, com vaig a portar jo a agost taronges? Espereu que vinguin les del poble. I tot el món m'ho preguntava, i tots m'ho preguntaven, però és que allí n'hi ha, és que en tal puesto n'hi ha, però és que no són espanyoles, no són valencianes, i jo no vaig a dur-ne. I al final, com estava farta i farta de que me preguntaren, al final fiqué el cartell, i quan me preguntaven, dic, que vull el cartell. Dic, hasta que no n'hi ha de València, de Picassent, jo no vaig a comprar-ne. A la gent ha respost molt bé, la veritat que sí. Tots me demanen enhorabona per el cartell, perquè això és el que tenien que fer tots, perquè dic, és que és de veres, és que és raó. Primer, perquè no pots comparar la taronja d'ells en la nostra, per el menjar que té i per el preu que té. I damunt que són de nostres, doncs t'esperes i te la menges acaba de portar. Té la taronja picassentina que no tinga una altra. La mateixa que té la d'Alcàsser i la mateixa que té la de Silla. Estan boníssimes. Les de la Comunitat Valenciana estan espectaculars. I ahí tens tot el que compre també de Picassent, del terreny. Tot el que puc comprar del terreny, doncs ho compre. Què tens a part de taronja local? Tenim esquequis, tenim les mangranes, que són de mon pare, i els abocats. Tot de la zona. Tot de la zona, tot això és de la zona. També s'incrementen les vendes, veritat? És un producte més bo, sense additius? Claro, i amunt el preu, que està molt més barat que si jo tinc que anar a comprar al Mercat València, després tinc que ficar el que jo li guanye, així t'acaba de portar el de llaurador i t'és molt més barat. Jo li toca per els matins o li toca per la nit, pa demà vull taronja, pa demà vull mandarina, o no me queden abocats, i ja les cullen i més duen. Una decisió molt intel·ligent, Lola? Sí, la veritat és... Jo penso que sí, ja porto fent-ho molts anys, però i els meus clients ho sabien. El que passa que al ficar el cartell, pues ara ja se sap per tot, vamos, és que això és ja per tot Espanya. Una decisió molt bona i sap ella que des d'ara la recolzem completament perquè és comprar fruta, dur fruta del camp així, conforme està dient ella, en 1 hora o 2 hores està collida i duta així. Podeu veure que, mira-la, esta taronja està recient collida. Entonces, la persona que se la menja té que notar un sabor especial perquè ni té additius, ni té cera, ni està passat per ninguna plataforma i, clar, això en el sabor se nota, això està clar. Quin creus que és l'objectiu? Home, l'objectiu és intentar promocionar, en principi, el tema del poble. Moltes gràcies a Mariló perquè està així en Picassent en tots els puestos, està agarrant molta fama, tant ella com el poble en si, i des d'ara ja dic, estem recolzant tot això i més iniciatives que puga fer, que nosaltres les acceptem en seguida. Creus que altres fruiteries haurien de fer el mateix que ha fet Lola? Sí, per descomptat, per descomptat. Jo pensé, des d'ara pensem que no s'havia de quedar només en aquesta fruiteria, sinó si en el poble n'hi ha 5 més, per exemple, podien agarrar la mateixa idea i no el poble sols, sinó els pobles colindants, cada poble del seu poble tindre el producte al seu abast. Per almenys tindríem molt millor defensa dels llauradors d'aquest tema. Ja ho sabeu, una taronja de qualitat i, el més important, local a Fruiteria Lola en Picassent.